Bueno, ara anem a fer la collita de les tomaques castellanes. Estes n'hi ha més de veures? O... Sí, jo crec que sí. Que... Bueno, n'hi haurà igual. Però tens que portar-les, tens que portar-les també? Sí. Home. I aquest tip. Antonio, s'ha anat? Sí. Deixa'm les menudetes. Pues n'entraran més en 2 quilos. Sí, n'hi ha de maures també, però menys no tan maures. Més taronjeta, encara que aquestes es cullin taronja. I a l'altre costat? A l'altre costat n'hi ha. A veure, trosses n'hi ha. A veure què tal. Pues les majoqueres aquestes estan carregades de flora. Eh?